retornar que jo he pogut aprendre. Poques vegades el Centre Cultural arriba gairebé al límit de la seva capacitat. Ho ha fet, però, el debat tertúlia sobre la jornada compactada a les escoles, organitzat per l'Ajuntament. Queda palès que el tema interessa i genera dubtes. Per això, en la sessió del passat dilluns, diferents experts i testimonis van aportar els seus coneixements. La decisió sobre la jornada continuada o partida s'ha de prendre en cada context particular, considerant escenaris particulars, i no hi ha solucions de validesa universal per tota mena de situacions. El que sí que queda clar és que fer una jornada o una altra no garanteix millors resultats escolars instructius. El que sí que garanteix o pot tractar de garantir és que hi ha una millor atenció a l'alumnat, però no en absolut acredita uns aprenentatges millorats respecte de la jornada anterior. En aquest moment, el Departament d'Ensenyament, a partir de l'ordre de calendari, no contempla la possibilitat que els centres de primària demanin la jornada continuada, però tot i això, des de l'any passat, hi ha un grup de 7 centres de Girona, Baix Llobregat i Terres de l'Ebre en el que tenen autoritzada una experiència que el Departament està fent o el seguiment com a pilotatge que ens ha de permetre al final dels 3 anys d'aquesta experiència poder definir criteris per a la consideració de possibles modificacions a l'organització horària dels centres d'infantil i primària. Helena Cintes, autora d'un estudi de la Fundació Bofill sobre el tema, apuntava la possibilitat que la jornada continuada perjudiqui els alumnes que no tenen les mateixes oportunitats en sortir de l'escola. També alertava, com d'altres ponents, que el canvi d'horari escolar hauria d'anar lligat a d'altres canvis horaris. D'altra manera, no serviria de gaire. I és que una de les idees més comentades va ser que, en cas que s'apliqués la jornada compactada, hi hauria d'haver d'altres canvis i que el més important és que la qualitat de l'ensenyament sigui la millor possible. Però amb temes d'aquests intentem no prendre partit, sí que intentem arribar a una postura unitària amb les qüestions que fan referència a horaris. La jornada contínua primària, de moment, és un tema que sembla com molt trencador, però si volem arribar que un dia els nens a les 8 del vespre estiguin a casa i sopin i se'n vagin a dormir més d'hora del que van avui dia, això implica molts canvis socials, molts canvis culturals. I un d'aquests canvis, sens dubte, algun dia també serà el tema dels horaris de les escoles. La sessió també va comptar amb el testimoni d'un membre de l'AMPA de l'Escola del Papiol, una de les 7 escoles de Catalunya que està fent jornada continuada, i que va parlar positivament de l'experiència i va resoldre dubtes de la posada en pràctica. Va destacar, per exemple, que en el cas del Papiol, els nens que es queden al menjador segueixen sortint de l'escola a 4:45. D'altra banda, no era tan partidari del canvi el representant del FAPAC de la zona. Preocupació envers la manca d'informació que tenim sobre, diguéssim, els resultats que podem obtindre. FAPAC lluita per la millora de l'èxit educatiu, lluita per, diguéssim, la igualtat d'oportunitats a nivell social i ens dona a entendre que no està programat o no s'està fent un estudi, diguéssim, d'aquestes opcions dintre del camp de la jornada compactada. Veiem que el canvi entre una jornada i l'altra no comporta una millora per a l'èxit educatiu dels nostres fills i filles i tampoc ens assegura aquest, diguéssim, resguard social que busquem amb la igualtat d'oportunitats per a tothom. Quan li va tocar el torn al públic, es va fer palesa la preocupació de molts pares i mares pel tema. Consideren que no hi ha prou informació i encara es necessita un debat més profund. Alguns veien precipitat que els propers dies es faci una consulta sobre el tema entre les famílies de les escoles públiques del poble. D'altra banda, alguns mestres, que també estaven a la sala, lamentaven que a la taula no hi hagués hagut un debat en igualtat de condicions. El que m'agrada molt clar és el tema de la jornada.